Maria, infermera de cures pal·liatives de l'Hospital Sant Pau. Aquesta unitat va començar el 2016, al novembre, i quan me'n van oferir no vaig dubtar en acceptar-ho i vaig començar la meva formació a pal·liatius pediàtrics. Vaig fer 2 estades clíniques a 2 hospitals referents en pal·liatius, vaig fer el màster de pal·liatius pediàtrics i també amb els cursos de formació continuada. La infermera té un paper fonamental en les cures pal·liatives pediàtriques, ja que és una mica el referent clínic d'aquestes famílies i ens dediquem sobretot a fer l'educació sanitària als pares i que els pares estiguin empoderats i puguin fer totes les cures que es fan a l'hospital a casa. Aquests nens volen estar a casa, al seu domicili, a la seva habitació, amb els seus pares i els seus amics. Per això una mica el futur, jo crec, de la medicina i l'infermeria és traslladar a l'hospital als domicilis. Les infermeres establim una relació de confiança amb els pares i els ajudem a conviure amb l'enfermetat i aconseguim que els nens tinguin al domicili una qualitat de vida òptima. Així també, amb l'empoderament dels pares, aconseguim disminuir el número d'ingressos i que l'estada hospitalària sigui més curta.